La Guàrdia Urbana de Vic utilitzarà l'espai on hi ha l'oficina d'atenció ciutadana del Remei per tenir una subcomissaria de proximitat i descentralitzada a la ciutat. Aquesta nova seu ha de servir a la policia municipal per facilitar i agilitzar tràmits, tenir més proximitat amb els ciutadans i reorganitzar les tasques i fer més eficient el cos. En aquest edifici, que no deixarà de tenir l'oficina d'atenció ciutadana ni el servei de mediació, s'hi traslladaran agents de proximitat, la unitat canina K9 i la unitat de testats, que permetrà que es puguin presentar denúncies físicament també en aquest espai. Des del Remei, els 11 agents de proximitat es desplaçaran a tota la ciutat. A més, el fet de posar aquesta extensió de la comissaria al barri del Remei complirà amb un dels compromisos assumits per l'Ajuntament, el Pla Estratègic del Remei, una petició que ha sorgit al procés participatiu d'aquest pla. Per a condicionar aquesta oficina i fer-la apta i segura pels agents, l'Ajuntament destinarà una partida de 100.000 euros per condicionar l'espai amb vidres blindats de seguretat i càmeres de vigilància a l'exterior. Aquesta subcomissaria estarà oberta de 6 del matí a 3 de la matinada i començarà a funcionar a partir del mes d'abril.